Hola, soc Gerard Mañero, soc metge de la unitat de dolor del Parc Taulí, de Sabadell. Hola, jo em dic Anna, soc la infermera que està a la clínica del dolor amb el Gerard. I primer de tot, moltes gràcies per la vostra participació. Hem rebut moltíssimes preguntes i llavors intentarem agrupar-les una miqueta per fer una mica en blocs per poder contestar-vos a tots. Pues mira, la primera pregunta que tenim és, molta gent ens pregunta com ha d'arribar a la clínica del dolor, quin és l'accés o quina és la manera per poder accedir a la clínica. Bueno, hi ha diversos accessos. Els més freqüents són sempre a través del metge de capçalera, que és el metge que sempre us atén i els que us coneix més i és el que decidirà si sou candidats a que nosaltres us visiteu. I després també hi ha una altra via, que és a través d'un metge especialista, ja sigui de l'hospital o des de la primària, que us vegi. Aquestes són les vies d'accés a la nostra unitat. També pregunteu sobre les llistes d'espera. Doncs sí, malauradament són molt llargues, perquè bueno, ja tenim molta població de referència a l'hospital i llavors sí, realment hi ha un temps d'espera important. Tot això, nosaltres intentem prioritzar aquells dolors que creiem que tenen una solució més, que requereixen una solució més urgent. Per tant, quan fem la llista de totes les peticions que tenim, doncs intentem prioritzar les més urgents. Però sí, és llarga la llista d'espera. Vale, mira, aquí també tenim, hem rebut moltíssimes preguntes sobre el tema de la fibromialgia, que és un tema que, bueno, hi ha molta gent amb aquesta malaltia. I llavors ens pregunten una miqueta si aquí a l'hospital si tractem la fibromialgia, això el primer, i segon si hi ha algun... Sí, algun plan... Sí, si hi ha alguna unitat concreta de la fibromialgia i què poden fer i què hem de fer per... Bé, a l'hospital actualment diferents especialistes tracten pacients amb fibromialgia, nosaltres també, evidentment, però realment l'hospital sí que ja us anuncio que properament farà un pas endavant i crearà una unitat molt específica per tractar pacients amb fibromialgia. I des d'aquesta unitat s'intentarà derivar al pacient a l'especialista doncs, més adient, no? Segons la que predomina la seva sintomatologia, doncs, la fatiga, el dolor, l'estat anímic, això es farà properament. Nosaltres a la nostra unitat tractem pacients amb fibromialgia, intentem tractar tots els aspectes de la seva malaltia, tant anímica, dolor i fatiga crònica, i bueno, tenim tractaments que funcionen i els estem utilitzant. Fem servir, nosaltres des de la clínica el que fem són uns tractaments endovenosos, que és un tractament que veniu, us posem una via perifèrica i administrem uns fàrmacs. Esteu un parell d'horetes en una sala que tenim, amb uns monitors, i bueno, llavors fem una mica un seguiment, us truquem per telèfon, a veure com ha anat, com us trobeu, i això ho anem repetint una mica en funció de com us trobeu i de com ells creguin que se us ha de posar aquesta medicació. Una pregunta relacionada amb això és que un de vosaltres ens pregunta si com tractem l'estat anímic, no? Quan un té dolor crònic. Ja us he comentat, l'estat anímic quan un té dolor crònic doncs està afectat. Això està claríssim. Mm-hmm. Pues mira, una de les coses que fem nosaltres és escoltar. Us escoltem. Perquè creiem que això és la primera part del tractament. No? Els pacients amb dolor crònic moltes vegades estan desemparats. Volten per molts especialistes i quan arriben nosaltres, la veritat que a vegades us diuen, és la primera vegada que algú m'escolta més de 5 minuts seguits la meva queixa, el meu problema, i jo crec que està tan anímic, doncs s'ha de tractar, evidentment, sobretot amb dolor crònic, i bueno, intentem fer el millor possible. Sí, la Montse ens pregunta quina solució té el dolor crònic per síndrome facetari lumbar. Vale, bueno, primer, perquè si no ho sabeu, el síndrome facetari lumbar és l'artrosis que hi ha a les articulacions de les vèrtebres. I llavors l'articulació es diu faceta, per això es diu síndrome facetari. Vale? És un dolor molt típic a partir dels 50 anys. És quan el dolor que apareix quan t'aixeques al matí, que te costa molt començar a fer coses,
i al final sí que millores una miqueta, i és l'artrosis d'aquestes articulacions. Nosaltres, evidentment, s'ha de fer un diagnòstic de quina articulació és la que està pitjor, la que està més afectada, amb una ressonància, i després fem infiltracions. Infiltrem directament l'articulació, això ho fem a la consulta amb l'Anna, ho fem amb l'ecògraf, i és un dels tractaments que fem. També donem fàrmacs, evidentment, per tractar el dolor, però un d'aquests és la infiltració que fem, i va molt bé. Mira, aquí també ens pregunten si el dolor crònic ja és acceptat com una malaltia en si mateixa. El dolor crònic en si no és una malaltia. El dolor crònic és un signe d'alarma. No? Quan tenim dolor és que alguna cosa ens està passant. No? El cos ens avisa que hi ha alguna cosa que no funciona bé. El dolor crònic no és una malaltia en si, però sí que és un problema de salut de primera ordre. I això està catalogat pel CatSalut i per totes les nostres polítiques de sanitat. Per tant, no és una malaltia en si, però és algú que s'ha de tractar i que s'ha de diagnosticar i que hem de cuidar els pacients amb dolor crònic, que són molts. Bueno, has de pensar que el dolor, hi ha un tant per cent molt important de la gent que està de baixa laboral o de baixa, és per al dolor. Vull dir que realment és una cosa que afecta moltíssima gent. És el primer símptoma de moltes És un problema de salut, és un dels primers problemes, una de les primeres causes d'absentisme laboral. Evidentment, és un problema de salut. Per tant, mereix tota la nostra atenció i preocupació per tractar-lo. A quin especialista s'ha d'anar quan hi ha un dolor crònic de causa desconeguda? És el mateix que hem dit, no? Primer metge de capçalera... Sí, bueno, el dolor crònic primer no hauria de ser causa desconeguda, no? Hem de buscar la causa d'aquest dolor crònic, que segur que la trobem. Doncs una operació quirúrgica antiga, una infecció antiga, com el herpes virus, una inflamació d'un nervi... sempre hi haurà una causa. O la mateixa fibromiàlgia, no? Molts dolors crònics d'origen desconegut, ara sabem que tenen la seva raó de ser a la fibromiàlgia i a la fatiga crònica. Per tant, bueno, sí, s'ha de buscar la causa d'aquest dolor crònic i tractar-lo. Mira, l'Esther ens pregunta que què n'opinem de l'ús de la marihuana pel dolor crònic. Bueno, clar, evidentment, quan hi ha desesperació, i nosaltres també la sentim dintre del dolor crònic, doncs busquem moltes alternatives al tractament. Bueno, actualment, la marihuana dintre del sistema de salut sí que existeix. Hi ha un fàrmac que és un extracte de la marihuana que s'utilitza via nasal i bueno, té les seves indicacions i segons quins dolors crònics ho tractem amb marihuana. No amb marihuana, sinó amb un derivat de la marihuana. Sí, hi ha un paper, té un paper, i que potser d'aquí uns anys augmentarà. La Pepi pregunta, ¿cuándo sé que se convertirá en dolor crónico? Els llibres posa que el dolor crònic és aquell que dura més de 6 mesos. Per tant, allà tenim alguna cosa del que podem partir, no? Si el teu dolor fa que el tens més de 6 mesos, i no té una causa molt clara o els teus metges no han sabut tractar-lo i realment el dolor continua i persisteix, doncs a partir de 6 mesos podem dir que és dolor crònic. Llavors sí que aquí sí que hem de lluitar per intentar fer un diagnòstic acurat, el més acurat possible, i segurament si és un dolor, com hem dit abans, d'artrosis de la genoll o de la teva dels malucs o de les vèrtebres, doncs serà crònic aquest dolor, perquè això doncs, a vegades té poca cura, no? Si no és una operació quirúrgica. I llavors la nostra feina és que aquest dolor crònic doncs, sigui un dolor suportable, que et permeti portar una vida el més digna possible, evidentment, amb tractament, amb infiltracions i amb el que faci falta. No, la Sandra ens preguntava si té l'acupuntura algun paper amb el tractament del dolor crònic. Doncs sí, evidentment, l'acupuntura és una teràpia alternativa, la medicina tradicional xinesa, i mira, fa poc, ara a l'abril, unes guies britàniques molt prestigioses de dolor crònic doncs la fiquen com a una cosa més a fer dintre del tractament d'aquests pacients. Per tant, l'acupuntura
endavant amb ella. És un tractament que a vegades no ha de substituir cap tractament que fem nosaltres, sinó que a més pot ser el que et faci a més. Per tant, l'acupuntura, inclús l'osteopatia, la teràpia neural, tot això són disciplines que es poden complementar perfectament amb qualsevol tractament que podem fer aquí a l'hospital. La Teresa pregunta, el dolor em fa posar molt nerviosa, és insuportable. Què es pot fer anímicament? Doncs mira, Teresa, primer de tot, el que he dit abans, no? Algú t'ha d'escoltar. Llavors, perquè la teva resposta anímica al dolor que tens, perquè és normal, quan algú té dolor crònic, un dolor que dura molts dies, molts mesos, i que el tens cada dia, doncs és normal que el teu estat d'anímic doncs, estigui afectat, perquè segurament surts menys amb les teves amigues, et veus menys amb la família, potser estàs de baixa laboral o has perdut la feina, doncs evidentment, dintre del dolor crònic, doncs una part important és el tractament psicològic d'aquests pacients. Per tant, anímicament doncs, t'hem d'ajudar, t'hem d'explicar el que tens, t'hem d'explicar les alternatives, les expectatives que podem oferir-te i ajudar-te nosaltres i potser doncs, amb ajuda psicològica. A veure, la Isa pregunta, tinc dolor a la zona on em van posar l'epidural en el part de la meva filla ja fa uns quants anys. Mira, no és una pregunta estranya aquesta, eh? Realment l'hem sentida més una vegada. Si fa molts anys que t'han ficat l'epidural i tens encara dolor a la zona on te van ficar l'epidural, és molt estrany que sigui de la mateixa tècnica anestèsica de la infiltració que et van fer de l'epidural. Hauríem de fer alguna prova més d'imatge, alguna ressonància. Segurament tens un síndrome facetari ara o tens una discopatia, però que sigui de la punxada de fa uns anys per l'epidural, això és molt estrany i pràcticament descartable. S'han de fer més estudis. Mira, la Pepi ens pregunta, diu, vaig tenir un herpes a la zona toràcica ja fa un temps. A partir de llavors m'ha quedat un dolor residual que no hi ha manera de que marxi. Què puc fer? Doncs el síndrome postherpètic és un síndrome que té a vegades mala solució, però bueno, es poden fer moltes coses. Es poden fer infiltracions, tractaments amb farmacològics, però el que fem i que funciona molt bé és ficar un pegat bastant grandot que porta capsaïcina, que la capsaïcina és el que porta el bitxo, la guindilla. I llavors aquest tractament ho fem a la consulta, no es fa a domicili, i ho fa l'Anna. Sí, bueno, el que fem és que veniu, a vegades us hem de posar una via perquè el pegat aquest, com ha dit el Genaro, s'ha fet de capsaïcina i el que fa és que pica moltíssim. Llavors produeix com molta picor, molta coïssor, molta cremor a la pell, i llavors a vegades posem una via per intentar posar alguna analgèsica endovenós per si de cas. Llavors el tractament dura una hora, us posem el pegat i durant aquesta hora ara el que tenim és que posem unes ulleres de realitat virtual per intentar que aquesta hora la passeu el més còmode possible i el més distrets possible, perquè fins ara la gent li costava bastant passar l'hora aquesta, i des d'aquests laboratoris ens han portat unes ulleres de realitat virtual amb música i amb un joystick que podeu triar una miqueta el que voleu veure, no? Una mica, bueno, hi ha paisatges, hi ha una mica... Llavors, la gent, la veritat és que està contenta, el temps passa bastant més ràpid i bastant més a gust, i la veritat és que posem menys via i menys... Mm-hmm. Bueno, és intentar distorre el cervell. Si el cervell està distret, doncs perceps el dolor molt menys. I això ve potser el que he dit abans, no? Si les persones que estan anímicament doncs, pitjor, doncs tenen més dolor. I això és cert. No? Quan estem més contents i més alegres, doncs el dolor és per ser diferent. I això no és res més que distorsionar el cervell. Amb què? Pues amb unes ulleres de realitat virtual, recomanant al pacient doncs, que passegi, que quedi amb amics, que faci coses, no? que tingui una activitat bueno, important fora de casa, i tot això li ajudarà a tenir menys dolor. I en aquest cas que estem parlant dels pegats, nosaltres el que fem, bueno, el que faig jo és que quan ve el pacient fem com un mapa de la zona que teniu dolor. Llavors amb aquest mapa cada vegada que veniu tornem a fer el mapa. Llavors el que estem veient és que amb aquests pegats
d'una zona que potser era així de gran s'està reduint. O sigui, el que fa la capsaïcina en realitat és que redueix molt la zona de dolor i a més redueix molt la intensitat d'aquest dolor. Vull dir que la gent està bastant molt contenta, la veritat. És un tractament bastant efectiu. La Raquel ens pregunta si hi ha dels tractaments que fem, potser quins són els més efectius, no? Molts són molt efectius, no? Però realment estem fent infiltracions de nervis molt concrets per tractar doncs, dolor de genoll o dolor d'espatlla, i aquests tractaments que són infiltracions dels nervis que donen sensibilitat a la zona, ho fem amb l'ecògraf, amb l'Anna a la unitat, aquests tractaments són molt efectius i els pacients realment ja surten realment de la consulta amb molt menys dolor. I això ens dona molta satisfacció. La Irene ens pregunta, m'han de posar la vacuna contra la Covid i també tinc una infiltració amb vosaltres a la clínica del dolor. Què faig primer, la vacuna o la infiltració? Pot barrejar? Això ens està passant ara molt sovint, perquè tothom s'està vacunant i nosaltres tenim cada dia infiltracions a la unitat. Preferim realment que no coincideixin. O sigui, realment, la pregunta teva, Irene, és vacuna't. Vacuna't i ja t'infiltrarem un altre dia, no et preocupis. No sabem realment si hi haurà interferència amb la vacuna, realment no ho sabem, però la nostra recomanació és que no coincideixin amb el temps. Per tant, vacuna't i al cap d'uns dies, la setmana, es truques i llavors sí, ja farem la infiltració. Però en pocs dies de diferència, millor no que no coincideixin les dues coses. Les infiltracions tenen poc efectes secundaris, però algú pot existir, pots tenir febre, pots tenir una mica de dolor, i llavors no sabràs si és la vacuna o la infiltració. Per tant, millor fem una cosa i després l'altra. Bueno, doncs esperem que haguem pogut respondre a les vostres preguntes. Moltes gràcies per la vostra participació. Ha sigut espectacular. I res, estem aquí per si necessiteu alguna cosa a la Clínica del Dolor. Això mateix. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu.